Moltes gràcies, presidenta. Bé, la raó del debat que tenim, d'aquest debat precipitat que tenim avui, és clara. És la urgència de demanar al govern que modifiqui la seva actitud i que faciliti i que assumeixi l'acció acusatòria per part del Consorci en el tema del judici del Palau. La qüestió que s'ha plantejat abans és per què hem arribat a aquesta situació. Contràriament al que podia semblar, o al que d'alguna manera ens deia el conseller en una resposta en interpel·lacions al govern, doncs no és una cosa que vingui d'un debat recent. És una decisió que porta anys i que porta cua. De fet, quan el senyor Josep Maria Busquets va arribar al capdavant del Consorci, en l'època del govern dels millors i quan es va donar una conjunció astral favorable, que a Barcelona també hi havia un govern convergent, amb el senyor Trias al capdavant, va ser quan es va modificar l'estratègia jurídica del Consorci i quan es va decidir deixar d'actuar de manera acusatòria contra Convergència i contra Ferrovial com un element de compromís en la lluita contra la corrupció, de seguiment del procediment i també per garantir la possibilitat de rescabalar la institució que el govern té la responsabilitat de defensar dels danys soferts. Només cal dir-ho, abans també s'ha esmentat, però jo voldria posar-ho en valor aquí, perquè durant tots aquests anys ha sigut la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona, la FAB, qui ha sostingut el seu paper d'acusació popular i qui ha empès el desenvolupament de la instrucció, qui ha aportat elements a aquesta instrucció. I ho vull posar en valor perquè d'alguna manera ha estat la societat civil i el moviment veïnal que ha demostrat el rigor i el compromís i la defensa de les institucions catalanes que hem trobat a faltar per part del govern de la Generalitat, que és que en té el càrrec. Fins i tot puc recordar l'època en què jo era president d'aquesta federació, que vam intentar en el decurs del procediment fer que tots els actors d'aquest fangar de corrupció en què es va convertir el Palau sortissin a escena. Nostra va ser la iniciativa, no reeixida per les complexitats de la instrucció, que aquesta obrís una peça separada per determinar el tripijoc que sospitàvem raonablement que hi havia hagut per part del govern del senyor Aznar a l'època a través del Ministeri de Cultura per organitzar a través del Palau d'una manera també dubtosa o delictiva la xarxa d'influències en la societat civil catalana, en les èlits de la societat civil catalana a través del senyor Millet. No ens en vam sortir, però tanmateix va ser el moviment veïnal qui va fer aquesta tasca, aquest esforç i qui avui, quan s'eleven a definitives les conclusions, manté la seva acusació. La renúncia a actuar com a acusació contra Convergència Democràtica també s'ha dit, però cal insistir-ho. I no ho diuen els grups parlamentaris, ho diu gent com el senyor Joan Llinares, que ha estat al capdavant i que va ser els primers a posar llum al focus sobre el que havia passat allí al Palau. No és una decisió jurídica, és una decisió altament política. Una decisió que, com he dit, posa en perill les possibilitats de rescabalar el Palau del dany, del prejudici sofert, però que sobretot posa en entredit el compromís del govern que ha de defensar aquestes institucions davant d'un afer de corrupció d'aquestes dimensions. Actuant així, el govern no només abandona la seva responsabilitat de vetllar pels interessos de la institució, sinó que, d'alguna manera, rebla el prejudici que han sofert. I tot finalment per protegir, per amagar, escombrar sota la catifa la responsabilitat d'una formació política que ha governat aquest país, la que ha governat durant més anys aquest país. Nosaltres, clar, quan veiem això ens preguntem si la deixa de l'heretatge pujolista la tenim a Andorra o la tenim encara aquí. Perquè aquesta actitud no és una actitud responsable d'un govern que efectivament pretén fer net. Tenim un problema polític major, i és el que substancia aquest debat, perquè no es tracta només, en el cas del Palau, que és realment emblemàtic i simptomàtic del que ha viscut aquest país, no només tenim un desviament de fons d'una institució pública, no es tracta només, si em permeteu dir-ho d'aquesta manera i posar-ho entre cometes, no es tracta només d'un espoli, cosa que ja seria prou greu. Es tracta de la utilització del poder per beneficiar determinats sectors empresarials, facilitant-los de manera tramposa l'accés a l'obra pública a canvi de comissions. És dir, d'una distorsió gravíssima del sistema de contractació pública. Però es tracta també i alhora
d'un mètode de finançament il·legal d'un partit que ha acudit així dopat a diverses eleccions. Si em permeten el símil esportiu, un esportista que es dopa en una competició, vostès ho saben, no? Què passa si l'enganxen? No participa en més competicions durant una bona temporada i en rep les conseqüències. Aquí hem estat governat per un partit que ha anat a les eleccions dopat després d'haver obtingut recursos, presumptament, però presumptament amb uns elements probatoris aclaparadors, i permeti'm, conseller, que li digui que si vostè ha seguit el procés, el judici, que és molt interessant, podrà veure que els elements probatoris van molt més enllà de les confessions del senyor Fèlix Millet i Montull i que el senyor fiscal, que a vostè no li cau, sembla massa bé, ha fet una feina remarcable des del punt de vista de treure detalls i de fer aflorar elements probatoris sobre el finançament il·legal de Convergència. Amb testimonis, amb proves documentals, amb tot un seguit d'elements que fan que, més enllà de qualsevol dubte raonable, puguem dir, almenys els que fan una funció acusatòria, com els companys de la Federació, mantenen fins al final i més convençuts que al principi del procés la seva actitud i la seva posició acusatòria. Per tant, estem davant de la necessitat de corregir i de revertir una situació, una actitud, un posicionament que políticament no se sosté. Nosaltres demanem que es votin les mocions. Nosaltres votarem favorablement la moció que presenta la CUP i per descomptat demanem a tothom que voti la que presentem nosaltres. Són mocions molt similars que d'alguna manera apunten a aquest mateix problema polític de fons al qual em referia. Nosaltres apel·lem al mateix temps a la responsabilitat de tots els diputats i diputades d'aquesta cambra. Escolteu, aquests dies abans d'arribar a aquest debat hem tingut declaracions diverses, sobretot per part de la gent d'Esquerra Republicana, que semblava que oposaria una resistència tenaç en el si del govern per exigir un canvi d'actitud. La resistència potser ha estat heroica, però ha estat curta, sembla ser. Bé, ara tenen la possibilitat de manifestar les seves conviccions, un cop més, en el vot d'aquesta cambra. Jo vull recordar que fa un mes aproximadament que nosaltres vam interpel·lar el president sobre aquesta qüestió i ha calgut que hi hagués que l'Ajuntament de Barcelona, amb més projecció mediàtica que els parlamentaris d'aquesta cambra, traguessin el problema a la llum pública perquè regnés una certa agitació. Ara tenen tots i totes l'ocasió de demostrar quina és la fermesa de les seves conviccions democràtiques amb el vot d'aquestes mocions. Moltes gràcies.